L'Havana és la capital de la República de Cuba, la població més gran, el principal port, el seu centre econòmic-cultural i el seu principal nucli turístic. És la ciutat més poblada del país, amb una població aproximada de 2.200.000 habitants i la tercera més poblada de la regió del Carib. L'Hotel Anglaterra té un emplaçament privilegiat davant del Parc Central i molt a prop del Capitoli. Es troba perfectament situat per descobrir el centre històric de la ciutat. A més, les tres acollidores àrees d'estar asseguren un bon descans i la terrassa del terrat és realment llegendària. El Parc Central és un dels llocs més coneguts i cèntrics de la ciutat. La seva construcció va ser acabada l'any 1877, després que van ser enderrocades les muralles que envoltaven la ciutat. Es troba situat entre els carrers Prat, Neptú, Solueta i Sant Josep, i el bulevard de Sant Rafel acaba davant d'aquest. El monument a José Martí es troba a la part central del parc. Fou inaugurat el 1905 i el seu autor va ser l'escultor José Vilalta de Saavedra. Té 10 metres d'altura i és el primer que es va dedicar a Martí a la illa de Cuba. El Museu Nacional de Belles Arts ocupa dos edificis a les rodalies del Passeig del Prado. Aquests són el Palau de Belles Arts, destinat a l'art cubà, i el Palau del Centre Asturià, dedicat a l'art universal. Un tercer edifici es destina a funcions administratives. Va ser inaugurat el 28 d'abril de 1913, Museu Nacional de la República. Va funcionar fins a mitjan segle XX com a museu enciclopèdic. El Capitol Nacional de Cuba és el símbol notable de la ciutat de l'Havana i una de les grans edificacions de Cuba. És de gran riquesa arquitectònica, sumptuosament ornamentat, de línies pures i belles proporcions. Una ampla escalinata de granit, amb 55 graons, 36 metres d'ample i 16 d'alt, condueixen al pòrtic de l'edifici. L'elegància de la cúpula fa reconèixer l'edifici des de diversos punts de l'Havana. L'altura arriba als 91,73 metres. El Gran Teatre de l'Havana, Alicia Alonso, seu del Ballet Nacional de Cuba, és una de les principals institucions culturals de la capital cubana i, arquitectònicament, un dels icones de la ciutat. L'actual edifici va ser aixecat per acollir la seu del Centre Gallec de l'Havana i va ser el recinte on es va tocar per primera vegada la marxa de l'himne gallec. El Gran Teatre està ubicat al centre Havana, sobre el Passeig de Martí, també conegut com a Passeig del Prado, cantonada sud-oest del bulevard de Vianant Sant Rafael i al costat oest del Parc Central. En una de les zones més carismàtiques i emblemàtiques de l'Havana Vella, just al vèrtex del Parc Central i el Capitoli, es troba el cinema-teatre Pairet. Construït el 1878 pel català Joaquim Pairet, va ser un dels primers a projectar pel·lícules a Cuba i en la dècada dels anys 30 del segle passat se'l coneixia com la catedral del cinema espanyol. Disposa d'un gran auditori amb capacitat per més de 1.800 persones. Havana Club és una marca de rom que es fabrica a Santa Creu de Nord, Cuba. La marca va ser establerta el 1878 per José Arechavala, nascut a Gordejuela, Vizcaya, Espanya,
i va ser nacionalitzada el 1960 després de la Revolució Cubana. El Nuevo Prado o Alameda d'Extramuros fou construït pel capità general Marquès de la Torre el 1772 i successivament ha millorat durant els segles XIX i XX. Va tenir diferents noms, com Passeig d'Isabel II i ara Passeig de Martí, però se li ha imposat la denominació popular El Prado. La cantonada on es va inspirar Enrique Jorín per la creació del xa-xa-xa L'Enganyadora és un dels accessos més importants al Parc Central, segon cor urbà de la ciutat. El castell de Sant Salvador de la Punta és una de les tres principals fortificacions de l'Havana, juntament amb la Força i el Morro. Així, les tres resen en l'escut de la ciutat. La seva construcció va constituir una gran polèmica i al llarg del costós procés constructiu va estar a punt de ser interromput en diverses ocasions. El 1601 es va demolir un dels quatre baluars. Monument al tinent coronel Don Francisco de Miranda, capità del regiment d'infanteria de la princesa. Aquesta fortalesa també posseeix una funció defensiva de l'entrada de l'abadia, el fi del qual era ajudar al morro aquesta tasca. Per la dimensió de les torres d'observació, dona la mesura de que el seu angle de visió està orientat, fonamentalment, al camí de la Punta de la Chorrera. La Punta Barlovento està al nord de Punta Sotavento i Centre Havana i a l'oest de Platja del Chivo. El castell de San Carlos de la Cabaña s'anomena així en honor al rei espanyol Carles III. Es va començar a edificar el 1763 sota la direcció de l'enginyer militar Silvestre Abarca. L'Havana Vella és un dels conjunts colonials més grans d'Amèrica Llatina, gairebé 150 hectàrees que allotgen més de 300 edificis religiosos, civils, domèstics i militars, d'alt valor històric i arquitectònic. El centre va obrir les portes per primera vegada el 10 de maig del 2004, prenent la seu l'edificació marcada amb el número 17 a l'avinguda del Malecón, entre els carrers Prado i Capdevila. Fou construït el 1924 pel reconegut arquitecte cubà Evelino Govantes. El barri del Malecón és situat a tot el llarg d'aquest i entre el carrer 23 i el Vedado i el Passeig del Prado. És un dels més pobres de l'Havana i l'estat de les cases és molt degradat per la proximitat d'aquestes al mar, sobretot les de primera línia. El bicitaxi és un vehicle destinat al transport de passatgers i construït sota el principi de la bicicleta, accionat amb tracció humana, amb una capacitat de dos viatgers adults asseguts i el seu conductor.
El barri del Vedado es remunta al 1858 i avui dia és el centre de la major part de les activitats culturals de la ciutat. Compta amb una àmplia xarxa de restaurants, discoteques, clubs nocturns, cinemes i teatres. Viatjar a Cuba és com tornar enrere en el temps, 30 o 40 anys, però automobilísticament parlant, és retrocedir més de mig segle. El país caribeny conté, per sort o desgràcia, amb un dels parcs automobilístics més antics del món, digne de veure pels que viatgem allà com a turistes, però massa vetust, contaminants i insegurs pels que hi viuen.